futbol d'estat, aquí a Catalunya tindrà dues parades. Los 40 Summer Live 2022 comencen la seva gira d'estiu on faran parada a l'Hospitalet de l'Infant a la plaça Berenguer d'Entença. El concert serà gratuït i tindrà lloc el dimarts 26 de juliol, en horari de les 10 de la nit fins a les 2 de la matinada. El coordinador d'emissores musicals de CERT Catalunya ens ha comunicat el cartell d'artistes que vindran al poble. En aquest cas, tindrem com a caps de cartell de manera indiscutible el Beret i el Dani Fernández. També ens acompanyen artistes que en els últims anys han estat en desenvolupament, els 40, com l'Álvaro de Luna, Bombay o els Lérica. I també tenim el que dèiem artistes que són de l'estat espanyol, en aquest cas amb arrels franceses, però que a més té un toc internacional perquè ha participat en sèries com per exemple Élite, que és el cas del Paul Grange, i després nous descobriments amb els que estem apostant molt fort en els últims mesos, com són la Belén Aguilera, que a més és una influencer que ja porta molts anys i té milers i milers de seguidors, el Walls, la Samurai, de Paul, i també un grup de Lleida, que està començant a sonar moltíssim, amb una cançó que es diu De Lao, que es diuen Saxeni, que també ens visitaran aquí. Després de 3 anys sense música en directe, a causa de la pandèmia, tornen amb molta força. I al marc d'aquest concert es presentarà el programa de la Festa Major de Sant Roc 2022. Des de l'Ajuntament han volgut agrair que el festival hagi apostat per l'Hospitalet de l'Infant. Per a nosaltres és molt important, des de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, acollir aquests artistes i que gent de tots els sectors de les franges d'edats vulguin tenir aquesta oferta. Des de nosaltres, des de l'Ajuntament, doncs ens complaem molt fer una activitat d'aquestes tan transversal, perquè així donem activitat cultural, festiva i també turística al nostre municipi, que és també la raó d'aquest esdeveniment. Esperem que vingui moltíssima gent, tenim una plaça que els hi espera. Jo simplement per part nostra agrair doncs, la col·laboració que s'ha fet sobretot des de les regidories de turisme i de festes, i agrair també la implicació, la dedicació que hi posa la Comissió de Festes, perquè aquest festival també servirà per donar a conèixer el programa de la Festa Major de Sant Roc d'enguany, vull dir que per tant doncs, anem enllaçant aquests actes, perquè el que volem és sobretot doncs, que la gent després d'aquests 2 anys de patiment doncs, sigui capaç de gaudir al carrer i gaudir en companyia de les seves amistats i els seus veïns. I després doncs, també voldria agrair-vos doncs, a l'organització de la cadena CERT doncs, la capacitat de pensar sempre en nosaltres, perquè entenem doncs, que per al nostre territori doncs, realitzar doncs, aquest tipus d'esdeveniments de tipus musical, festiu, turístic, ens serveix per promocionar més i més l'Hospital de l'Infant. Un esdeveniment que estarà presentat per un DJ dels 40 principals, David Álvarez, que s'encarregarà de punxar alguns dels grans èxits del moment i donar pas a l'escenari als grans artistes invitats. Sí? Molt bé, doncs moltes gràcies.